La presentació de Paraules de Dona, que és el butlletí de Pla de Barris, és una de les accions que estan incloses en aquest projecte de millora integral del barri. Estem realment emocionats, i jo crec tant l'Ajuntament com les dones que han sigut les verdaderes protagonistes en la redacció d'aquest butlletí, que finalment avui vegi la llum i per tant que puguem traslladar aquest butlletí a tots els ciutadans i ciutadanes de Palafrugell. És un butlletí on un grup de dones de diferents nacionalitats i de diferents edats ens parlen sobre el barri on viuen i conviuen. Un barri que és el seu i que ens l'acosten a tots nosaltres. I un barri del qual elles parlen de les seves preocupacions, de les coses que no els agraden del barri, però també de tot el que creuen que pot millorar. Jo crec que per tot el poble de Palafrugell l'exercici que han fet aquest grup de 10 dones és un exemple de responsabilitat i de compromís. És un exemple del que tots, si fóssim capaços de treballar conjuntament, podríem arribar a fer. És un agraïment i una felicitació a aquestes dones que han dedicat part del seu temps a editar aquest butlletí. I per tant, és una satisfacció per tot el poble que en tinguem el número 1 i esperem d'aquí 6 mesos tenir-ne el número 2. Home, he après moltes coses. Escoltar, a respectar opinions, a que respectin les meves opinions i també, els ratos que hem estat totes juntes ens ho hem passat molt bé i hem parlat molt de nosaltres mateixes. Que volem saber què opinen les altres dones i què volen que surti i què poden aportar més en la revista. Doncs he après moltíssimes coses, he après a relacionar-me, he après a entendre l'altra gent, he après a com ha de ser una revista original i m'ha agradat molt, molt, molt.